i que us ho he posat en petit. Bé, doncs en general, després de l'expulsió dels jueus d'Espanya, el 15, per tant, ja hi era a partir del 13 i ja es van començar a fortificar, el 15 molts rabins sefardites són els que venen d'Espanya, del sud d'Europa, i van molts a Safed, i Safed fa el seu centre mundial dels jueus. Llavors aquí neix la Càbala, però la Càbala neix, és importantíssim, sapigueu, a Catalunya. Jo no ho sabia. Jo no sabia que la Càbala, sabeu què és la Càbala, i allò que calcula amb les paraules i calculen els versets i diu això vol dir en part una mica la nostra obra i els seus pares, estudia els salms, ara en diuen seguint l'estructuralisme, però antigament no era la Càbala. Si ha, això una mica us ho he dit, això de que hi ha una paraula al començament i una paraula al final, vol dir que el del mig ho il·lumina. Això és a base de paraules, de números, de, és una estructura d'escriure que fan una mística i donen una interpretació sense que, si no ho saps, el llenguatge no entens. Els salms es donen molt perquè 13 paraules més amunt, 13 paraules més avall. I el mig diu, aquesta paraula vol dir que aquesta paraula és clau i que il·lumina tot el salm. Ara us he donat un exemple, però... Bé, doncs la Càbala diu que va començar als Països Catalans i a Provença, que és una escola mística i elevadora, ja ho veieu. Aquí us he posat les restes de croates i mameluques, aquestes primeres. Al mig us he posat una sinagoga molt important de Safed. I llavors aquí, que sembla el nostre monestir, una fortalesa otomana. I res d'otomanes, eh? Llavors anem a sopar i a dormir. I llavors a completes agrairem que és l'última nit que estem a Galilea. Perquè avui ja comencem ara el viatge cap a Jerusalem. Llavors, aquest cinquè dia de viatge, aquí m'he descuidat que un dia, el quart, ho tenia tan escrit, el quart dia, que era el 3, sí, el quart dia, que era el dimecres, que avui he començat a explicar, la travessa del llarg, això seria, doncs és Sant Felip i Sant Jaume. Recent de Sant Felip el 3 de maig. Tothom ho sap, és Sant Felip i Sant Jaume, dos apòstols. Felip és de Betsaida, que també ho haurem visitat, i com que és grec, perquè vam dir que Betsaida està a la banda grega, doncs els grecs el van a trobar quan va Jesús cap a la mort, el diumenge de Rams, i uns grecs diuen a Felip, ensenyes que volem saludar el Messia. I va anar Felip perquè ell parla grec, perquè és de la banda grega. Eh? Que va quedar allò, no? Que les dues multiplicacions les fan. Sí. Doncs bé, i després Felip porta Natanael, que és de Canà, etc. I a l'hora del sopar, Felip aquest, li demana parla'ns del pare i el tenim per a no sé si m'he parlat res més, qui veu ni veu el pare. I Jaume, és un altre interessant, hi ha diversos Jaumes, no, el Jaume el Major ja el deixem a part, que té una personalitat. Després queda el Jaume Menor i el Jaume Parell del Senyor, i aquests dos es componen. I aquest, amb aquest Jaume, hi presenten el Jaume Parell del Senyor, germà del Senyor, cosí i Gabriel, el que vulgueu, i que va ser bisbe de Jerusalem. Aquest dia, doncs, viurem aquests apòstols. I ara hi anava a l'últim dia, que és la baixada, però una mica llarga aquesta baixada, eh? La baixada cap a Jerusalem, era el dia 5, dijous. Començarem el Tabor. El Tabor, bueno, ja veieu tota la llista, les coses que ara veurem. El Tabor està sobre la plana de Jezreel amb una vista preciosa. Llavors, a l'Antic Testament, el Tabor ja era considerat muntanya santa, però és que el Tabor hi ha una gruta on es diu que Melquisedec va pagar un delme a Abraham. Abraham, del 2000 abans de Jesucrist, doncs hi ha una gruta prehistòrica on es diu que Abraham, tornant d'una guerra, Melquisedec el va trobar, li dona pa i vi, i llavors Abraham li dona el delme
70% de tota la lletra, de tot el botí de lletra, amb un sacerdot de Jerusalem, de Salem. Per tant, hi ha un culte antic ja. Després, el poble de Devorier, que està al peu del Tabor, és el poble de Deborà, aquella jutja del 15 abans de Jesucrist, a l'època dels jutges, quan hi han entrat a la Terra Promesa, i el cim del Tabor i reuneix un exèrcit i fa un càntic, que és el càntic més antic de la Bíblia. I ara us dic, i em sembla que la Rosana no m'ha contestat, però em sembla que ja està d'acord, que a partir d'ara, almenys trobem, us enviarem aquests apunts per correu electrònic, però hi ficarem a cada lloc el tema bíblic, el passatge bíblic, perquè és interessantíssim, no massa llarg, però és interessantíssim aquí, saber Abraham, saber Deborà, saber... Oh, és interessantíssim llegir-ho jo, si l'hagués tingut ara, ja no l'hauria fet servir. Llavors us ho passaria per correu electrònic, perquè el pla és que al final del curs, per anar a Terra Santa, d'això en farem un llibret. I això, junt amb les eucaristies, els crancs i tot el que l'hem pensat que farem, ho tindrem amb un llibre. Això només és per aquí seguir un classe. Llavors, doncs, hi ha aquest càntic de Deborà. Llavors, en els evangelis, ja sabem l'escena de la transfiguració, en una muntanya alta, no diu que sigui el Tabor, però la tradició l'ha posat aquí, i Jesús es transfigura i comença a anunciar la mort. Es transfigura com perquè tinguin els apòstols la certesa de que ressuscitarà. Ell és aquest, però ara ha de passar per aquesta represa. I en el fons també anticipa la nostra transformació per l'Esperit. Aquí us he posat dos corintis, que és la lectura de l'Eucaristia. Aquesta la Rosaura no podrà que la copiï perquè la tenim al final. Encara continuo. A mi no diu res, però quin calla la tòria. El segle IV... El segle IV vam començar a edificar-hi esglésies i m'agrada de dir-vos-ho, perquè veurem les restes, però només les restes, d'un monestir benedictí. Jo quan hi vaig anar ja, escolta, me les vaig mirar amb carinyo, res, un pomell de terra. Però hi va haver, atents a les creuades, van fer un monestir benedictí al cim del Tabor. Estic amb... A veure, no està amb el Tabor? Tabor. Sí. Ah, un monestir benedictí. Llavors, avui es poden visitar. Jo dic que es pot visitar, no el que visitarem. Es poden visitar l'església dels franciscans, que és aquesta església tan gran, inspirada en tres cabanes, ja us ho ensenyaré, i la cripta, on potser direm la missa, la direm aquí, i llavors, després, hi ha l'església ortodoxa, que no la visitarem, més petita, menys important, però que té, depenent d'ella, aquesta gruta prehistòrica, però que suposo que no hi podrem anar ni per seguir. Hem de fer moltes coses. I després hi ha la cruda prehistòrica, llavors baixant la muntanya hi ha l'església que diuen Indescendentibus, en llatí, baixant. I llavors és l'església aquella que mentre es baixaven de la muntanya, Jesús els diu, què els diu? No digueu res. No digueu res a ningú, etc. I llavors diu, perquè abans que Jesús ressusciti dels morts, no ho entenen. Ja no entenen que el Messias hagi de morir, això no s'entén. Que sigui Déu i que hagi de morir, no s'entén. I llavors, bueno, el dies, ja ho llegiu per aquí. Ja està, llavors la lectura és que l'Eucaristia. Tots nosaltres, per obra de l'Esperit, som transformats en la seva imatge. Aquest text m'agrada molt. Diu, els jueus tenen el vel, s'han de posar un vel a la cara quan veuen Déu. Perquè no el poden veure. Diu, però nosaltres el veiem cara a cara. I no sols no ens hem de tapar la cara, sinó que ens transformem amb aquesta cara, amb la cara de Déu, amb la cara de Jesús. És un text preciós que ho teniu aquí, perdó de l'Esperit. I estic a l'altra pàgina. Encara em falten, eh? Encara 22 i estic a l'altra. Llavors aquí ja heu vist tot això i us explico les imatges.
el cim del Tabor i el peu ja de Bullier. Oi que s'entén? Aquí hi ha la imatge del Tabor, de l'església dels franciscans, i veieu que fa com tres cabanetes a dalt. És un honor de les tres cabanes, que Pere diu fer-hi tres cabanes, que aquí s'hi està molt bé. L'altre és l'interior de la basílica, l'altre, però vaig posar els noms jo, és el cim del Tabor agafat de Google. I el cim del Tabor vaig posar els noms perquè aquí en petit hi són. Però em va agradar perquè hi ha l'Església Catòlica, l'Església Ortodoxa, la Indigenèticus, i llavors hi ha la Gruta de Melquisedec. O sigui que no m'ho invento, que hi ha aquesta Gruta de Melquisedec i el Clarat de Google també. Llavors aquí al costat veieu la Gruta de Melquisedec amb un frare ortodox. I llavors aquí l'altre és l'Església Indigenèticus. Oi que està clar? Les fotos jo trobo que ho veu bastant molt, perquè veus i et queda més les explicacions, però jo us les faig. Allò que em costa, perquè les haig de triar aquestes, mira aquestes, que són més fins. Bé, a llavors... Sí, sí, anem al correu. A l'Olaxis. La Mònica, oi? A l'Olaxis. A l'Olaxis, sí. Vaig seguir, Mònica, perdona, quasi que no et veig. No vull interrompre, bona tarda, espero que... Perquè entre ulleres i tot plegat, ho veig. Molt bé, molt bé. Pot ser que dic el que vulguis. Sí, sí, sí. Ets a casa teva. Gràcies. Mònica, Natàlia, si li vols ensenyar un servei, jo em necessito. No, no, no t'ho fa de res. Gràcies. Moltes gràcies, no fa falta de res. De res. Llavors, baixant, passarem sense aturar-nos del cotxe, perquè això seria llarguíssim, però jo espero que la guia ens assenyali els llocs. Aquí el Torrent de Jarot. El Torrent de Jarot és una escena, ja us en vaig parlar un dia, és una escena, una maria, preciositat de Gedeó. El jutge, un dels jutges, el més humil d'Israel, diu, el saluda, el Gedeó està. El jutge, estem al començament dels jutges, cap al segle XV abans de Jesucrist, 14. I Déu li diu a Gedeó, carrer valent, tu has de defensar el poble. Diu jo, carrer valent, si sóc el més petit de la tribu de Manassés, el més petit d'aquesta casa, jo, què tinc de valent si no tinc res? Això us ho llegireu en el text bíblic, que és una preciositat. I llavors posa proves, diu, a veure, si em trobes valent, que passi això i que passi allò, i va passant tot el que demà. I llavors es decideix, diu, doncs, i sóc valent, faré la guerra. Però per anar a la guerra reuneix tothom, tot l'exèrcit, però defensar Israel. I Déu li diu, mira, massa gent. Sí, que no comptes amb mi, que jo també hi sóc. Jo defensaré el poble. Diu, no, mira, posa'ls al torrent de Jarot i els que llepin la mà, llepin l'aigua amb la boca, que s'ajupin, els assemblades. I els que agafin i veguin així, els assepades amb un altre. I llavors això, que per nosaltres és tan estrany, pels jueus, ho tenen així, perquè les fotos, aquí us les he triat sense ningú, perquè fan cuerda i no m'agradava posar-los una altra foto que feia cuerda. Però això de llepar i d'agafar, tots, exèrcits, nens, gent gran, tothom fa aquesta prova al torrent de Jarot. I llavors Déu li diu, d'aquests encara n'hi ha masses, i va retirant, fins que queden, no sé si 300 persones o així, i diu, ja n'hi ha. I guanya la guerra amb els altres que eren mils, perquè diu, has de comptar que jo també hi soc. Llavors passarem per Bet-Xean. Us adverteixo que Bet-Xean no és Bet-Xearim. Bet-Xearim, s'assembla molt de nom, però està... A l'altra banda està, diríem, en Bet-Xean està tocant el Jordà i Bet-Xearim està tocant quasi el Carmel. Per tant, és diferent. Bet-Xearim. I això és Bet-Xean. Aquesta és una ciutat que en la cronologia us vaig posar, que és una de les ciutats cananees, de les cinc ciutats cananees, que ja existien quan el poble va entrar a la Terra Promesa. Per tant, estem parlant, si va entrar Abraham el 2000, aquí estem al 4000 abans de Jesucrist.
I els israelites no els van poder conquerir aquesta ciutat. Us recordeu que us van posar Galilea i Cincinnati que no volien? Però ho anirem dient. El 3000 diu que els egipcis la derrotaren o la feren modern. Bé, la conqueriren i llavors ja hi ha una ciutat moderna de 18.000 habitants. En temps de Jesús formava part de la de Decàpolis, on Jesús algunes vegades fa miracles a la Decàpolis. Llavors, a l'Antic Testament, Saúl i Jonatàs diem que no era una ciutat jueva, per tant, era una ciutat cananea, egípcia, filistea, de tots aquests estrangers, i Saúl i Jonatàs, Saúl és el rei abans de David, i moren en una guerra. Llavors, els de Betxia agafen els seus cossos i els pengen a la ciutat, volen dir, els hem derrotat. Això passa a l'Antic Testament. Aquí us he posat la cronologia, no cap d'escriptura. Ja es veu aquí. Llavors, aquí les restes que s'ensenyen, mira, ja es faig els dibuixos. M'agrada aquest primer dibuix, perquè és de lleons, els veieu, símbol de la ciutat cananea. I aquesta, això suposo que ho han baixat del cim, la ciutat cananea, veieu la tercera foto que diu resta romana, i tel, el tel vol dir montícul, hi havia 18 ciutats que s'han anat edificant una darrere l'altra, i a dalt del tel s'ensenyen les ruïnes més antigues, que seria l'interessant. Però ja veurem Jericó, que també és aquest cas. En canvi, a baix del tel, arran de la ciutat moderna, hi ha aquestes restes que són de la ciutat del segle I o III de Jesucrist. Són restes romanes. I m'agraden les del mig, perquè Tiqué, que és Estarter, pels romans, diu és la deessa guardiana. I ara, si us en recordeu, ja us ho podeu recordar, a Sant Sepulcre trobarem aquesta deessa quan Adrià en fa un temple als déus. I trobarem Tiqué. A mi m'ha resultat una descoberta, però ja us ho explicaré. Recordeu aquesta deessa Tiqué. Llavors, continuem la baixada després de Betxean, sense aturar-nos, a Belmaula. És a Belmaula, és a la pàtria d'Eliseu. I Elies, la història també és una preciositat i la Rosaura ens la farà disfrutar, que Elies s'ha contraposat al rei i llavors se'n va, marxa, perquè i se'n va al desert, al Sinaí, i allà es vol morir, perquè diu, tots som iguals, ara el rei em vol matar a mi, i ja no queda ningú, no queda gent bona. Llavors Déu el desperta i diu, mira, estigues atent i jo passaré, i em veuràs. I Elies surt de la cova on estava, xip, ben fort, i per allà no va sentir que Déu no hi era. És un temporal i Déu no hi era. I però després va passar un món molt suau i allà va sentir la presència de Déu. Llavors Déu li diu, vés-te a Belmaula, on hi ha Eliseu, i l'ungeixes com el profeta darrere teu. Llavors nosaltres veurem aquí a Belmaula, que és, veieu el primer mapa, em sembla que a dalt hi ha Betxean, veieu que estem baixant el Jordà. A dalt hi ha Betxean, aquí en vermell hi ha Belmaula, i aquí perquè vegeu el paisatge, aquesta muntanya. Ja. Aquí no, no ens hi aturarem. No, però espero que la ruta, la guia, ens ho senyali. Sí, perquè és que aturar-nos a tantes baixades. O ens aturarem i ens ho explicarà. Ja veurem la fórmula, sí, perquè és molt llarga aquesta baixada. És que són interessantíssims aquests llocs de la baixada. Interessantíssims. Jo també els he descobert gràcies a vosaltres, eh? Us haig de donar les gràcies. Perquè avui a les monges els he dit que he fet unes descobertes. Bé, aquest encara és més important. Una mica més avall, veieu aquest mapa del gual? És el gual de Jabok.
Aquí la ratlla vermella veieu que fa un gol a banda i banda. A la dreta del Jordà és Jordània i a l'esquerra del Jordà és Israel. Veig que s'entén aquest mapa? Sí. Llavors, doncs, què va passar? El qual del riu Jaboc. Per aquí, començaria per la segona, però començo per la primera. Per aquí, Abraham va entrar a la terra promesa. Sempre m'havia pensat, i aquesta descoberta de la Santíssima, que Abraham entrava per la Judea. Però no que no hi posa res, no hi ha fet res a la Judea. Com que hi havia aquelles ciutats que no podia dominar, Abraham va entrar pel costat, diríem, cap a l'alçada de Samaria. Entra per aquí. El següent veureu per què ho dic. Bueno, ho diuen els llibres, jo al començament no m'ho creia. Venim de Padan Aram, ara em situo a casa vostra mirant vosaltres, Padan Aram està aquí, i aquí hi ha aquest gual, i Ur dels Caldeus, oi que tothom parla d'Abraham que va venir de Ur dels Caldeus? Té dues tradicions a la Bíblia. Unes parlen d'Ur dels Caldeus, que està cap a l'Iraq, cap a baix, i les altres parlen de Padan Aram, que està més amunt, cap a Síria. Però, diuen que entra per aquí. I ara us explico que també Jacob, venint de Padan Aram, se'n recordeu que Jacob, Abraham, Isaac i Jacob. Llavors Jacob, la seva mare, que és Raquel, li diu, la mare que és Rebeca, perdoneu, la mare és Rebeca, la dona d'Isaac, li diu, no et casis amb una d'aquí. Casa't, perquè els jueus s'han d'emparentar amb ells, s'han de casar entre ells. I torna a Padan Aram, d'on té l'avi, i vés a buscar una dona. I ell, Jacob, se'n va a Padan Aram, té moltes anècdotes, però se'n va a Padan Aram i troba el seu sogre, el que serà el seu sogre, i li demana de casar-se amb Rebeca, que era molt bufona, que l'ha trobat, però bé, el sogre li fa una trampa i la casa amb Lia. I llavors, bé, llavors ha de servir 10 anys per Rebeca i 10 anys per Lia. I bé, mentrestant té fills, són els fills de Jacob, les 12 tribus d'Israel. Quan ja té els fills, les dones i tot, se'n torna a la terra promesa. Això ho veureu molt bé llegint-ho amb els textos bíblics. Se'n torna a casa seva. I aquí explica que entra al gual de Jaboc, que és aquest lloc. Si Jacob, tornant de Padan Aram, passa pel gual de Jaboc, també Abraham devia entrar pel mateix gual. Però a més, és que Abraham comença a haver-hi a un altar de tel, que està tocant d'aquí, a un altar, etcètera. Va baixant i va fent altars. I en canvi de dalt no esmenta d'altars. Vol dir que també va entrar per aquí. Bé, doncs aquí, això és maco, que això cop bé amb les dones i els fills, però el maco és que fa passar dones i fills pel Jordà. Es fa travessar el Jordà. Llavors ell, tots primer, abans que ell, llavors quan han travessat tots, i ell també ha travessat el Jordà, es queda pregat. Se li apareix un àngel i es barallen. I l'àngel li diu, Jacob li diu, digue'm el món. I l'àngel diu, no t'ho diré, doncs no et deixaré marxar. Llavors l'àngel ofereix a Jacob a l'articulació de la cuixa, diu la Bíblia. Diu, d'ençà d'aquests dies, els jueus, d'ençà de llavors que els jueus no mengen aquest lligament de la cuixa, perquè Jacob va ser ferit. Però, de fet, va guanyar Jacob i no va guanyar l'àngel. Llavors diu, doncs ara et diràs, no Jacob, sinó Israel. Israel és lluitador i el que és Déu, perquè tu has lluitat amb Déu i l'has fet. Aquesta escena és maca, i viurem, i passarem. Bé, encara hi ha una altra cosa. Al Nou Testament, tres escenes en aquest trosset del gual de Jaboc. En el Nou Testament es diu que Joan Baptista se n'anà a batejar a Enon, prop de Salim. No ho diu aquí, però ho dirà als textos de la Rosalba.
se'n va anar a batejar Enon. Llavors Jesús es posa a batejar a baix, on anirem, a vora Jordà, a vora Jerusalem. I els deixebles de Joan diuen, mira, escolta, quina barra. Allà on batejaves tu, ara s'hi ha posat a batejar aquell que tu vas donar testimoni i molta gent se'n va anar amb ell. I Joan contesta, fantàstic, qui té l'esposa és l'espòs, ell és l'espòs, jo només sóc l'amic de l'espòs. Convé que ell creixi i que jo no vingui. Llavors per això Jesús dirà, és el més gran d'escut de dona, perquè és el més humil. Ja està. Encara una altra escena que veurem baixant per aquest Jordà. Gilgal, Gilgala. Quan... Veritat, oi? Ja no em falta gaire. Que falta no. Gilgala és quan Josué, jo us vaig dir que Josué és molt fantasiós. La història de Josué no és veritat, però aquelles històries amplificades i fetes fantàstiques, però no poden ser veritat. Llavors, Josué travessa el Jordà i el travessa a peu eixut com el Mar Roig l'havia travessat a peu eixut. Aquest és clar, però vols el travessar el Jordà. També són el quin de les aigües, això no és tan conegut com el Mar Roig. Però les Bíblies expliquen el mateix, que es van enretirar les aigües. I llavors, Josué, per donar testimoni de què s'havien enretirat les aigües, va agafar els sacerdots, 12 pedres del llit que els llitava, i se les enrota. I les posa aquí a Gilgala. I les posa aquí, i aquí celebra la primera Pasqua, deixa de caure el manà, perquè aquí entren a la terra. Posen els peus a Israel i llavors ho celebren i etc. Comencen a viure els fruits de la terra, circuncida tots els que han entrat, que no se sap si són vagabuns i tots els que han vingut d'Egipte, i ara aquests seran el poble i celebren la Pasqua. Els dibuixos, en el primer us ho he posat expressament perquè aquestes 12 pedres són importants. Veieu en aquest el mapa de Màlaga? Aquest mapa, aquest el veieu, aquest mapa és del segle VI i està a la part de Jordània, però veieu que hi ha un requadre i llavors aquí hi ha una caseta amb les pedres, que són, vol dir la importància, que en aquest lloc de Gilgala tenen les 12 pedres. Aquí les veieu ficades a Gilgala, en el paisatge normal, i aquí on hi ha aquest gran rètol, diu Gilgala. Per tant, és el paisatge que veurem. Llavors entrem a Jericó. Hem dit que passàvem una mica per al Betxean i en canvi a mi em sembla importantíssim les ruïnes de Jericó. Les ruïnes de Jericó són del 8000 abans de Jesucrist. Ara entrem en una d'aquelles ciutats cananees que els israelites no van poder conquistar. I d'aquestes ruïnes que és la foto del mig, ara és unes ruïnes molt grans. Jo quan hi vaig anar, res, fa 20 anys, i s'ensenyava quasi només la torre. Però bé, s'ensenya aquesta torre, la veieu la primera foto? Hi ha unes escaletes i una torre rodona. Aquesta torre rodona ja ens la van ensenyar des del 8000 abans de Jesús. És important de veure-la, a mi em sembla. Al mig són les excavacions, i aquí hi ha les ruïnes dels palaus de Rodes, que ja ens ho assenyalaran perquè estan molt amagades, però de Jericó què em crida l'atenció a mi? A mi de Jericó em crida molt l'atenció aquesta història tan fantasiosa que cau la ciutat, que toca les trompetes i no hem de matar, toquen trompetes i bum, les muralles cauen, això, una mica de fantasia. Però hi ha una historieta divertida dins d'aquesta, que hi ha Josué ha enviat dos espies a Jericó perquè vegessin com és la ciutat i com la podran agafar i tot. I el rei de Jericó, perquè aquestes ciutats són ciutats-estats, per tant un rei és el mandamàs i tot, s'entera que han vingut dos jueus espies i aquests jueus espies s'han anat a casa d'una prostituta, el lloc només que van trobar més a mà, això és millor, però bé, és igual.
se'n van a casa d'una prostituta. I llavors el rei se n'entera i se'n van a la prostituta i li diu, dóna'ns aquests espies. I la prostituta contesta, sí, han vingut, però ja han marxat. Se n'han anat, perseguiu-los, que estan cap al bosc i els trobaré. I els té amagats a casa. Ha posat una... ja estava aquell llit, i ha posat a sota el llit i ha posat els espies. Llavors, quan aquests són fora i els busquen cap enllà, els diuen els espies, mira, sortiu, però aneu cap a l'altra banda, us amagueu, perquè ara us estan buscant, us amagueu al bosc, i d'aquí 5 o 6 dies, que ja no els buscaran, us anem. I ho fa així. Per aquesta bona obra, diu, què en fareu? Li diu el senyor, el prostitut amb ells, què em donareu a canvi? I ells diuen, mira, quan entrarem a Jericó i la desbrossarem, la teva casa la deixarem intacta. Però has de dir tota la família que es reuneixin a casa. Llavors pinges un drap vermell, perquè la casa d'aquesta prostituta estava a la muralla de Jericó, penges un drap vermell en gros. Llavors nosaltres quan vindrem, veurem el drap vermell, no entrarem en aquesta casa. Per què m'agrada aquesta història? Perquè aquest drap vermell, Orígenes, al segle III, ja diu, aquest drap vermell és la força salvadora de la sang de Jesucrist. Perquè m'agrada. Perquè aquesta rahab, aquesta prostituta, formarà part de la genealogia de Jesús. Avui ens l'han dit aquest dematí, jo estava així, i rahab, ho diem sense pronunciar la rahab. Però rahab, que és una mentideta, no és de la genealogia perquè se salta Mateu 3 o 4 generacions. Però bé, la fica, Mateu fica 4 dones. Tamar, una història escabrosa, Ruth, una estrangera, i Betsabé, la dona d'Urias, que David va pecar amb ella. Són el que deu, el pecat de David, no? O sigui, us casca quatre dones. I entre aquestes dones, perquè Rahab es va convertir al judaïsme i va ser filla de Ruth. I encara m'agrada Sant Agustí, el segle IV, que sempre ho explica molt bé, que diu Rahab, la prostituta és figura de l'Església, que és santa i pecadora, tota l'hora. Nosaltres som aquesta prostituta, santa i pecadora. Prostituta en el sentit que en la Bíblia la prostitució és tenir altres déus que no són déus. Això és la prostitució. I adorar altres déus, tenir per Déu el diner, el plaer, el que vulguis, que no és Déu. Ja està. També se'n diu la ciutat de les Palmeres perquè és un oasi. I aquí Jericó no us l'he posat, la Jericó actual. Llavors, aquí en aquesta foto del mig, una altra cosa que es veu des de Jericó, és la part d'aigua, aquesta fletxa blanca, doncs és una muntanya que hi ha al fons, que hi ha el monestir de la quarantena, on es diu que Jesús va anar a fer 40 dies al desert i que és aquí, els 40 dies del desert de Jesús. Llavors, un altre, aquí a Jericó, Jesús hi va guarir un cec, o dos cecs, depèn de la tradició, un cec, i al final de l'Evangeli ens ve dit que l'Evangeli de Jesús, si Jesús no ens obre els ulls, no el mantenim. Ens ha d'obrir els ulls, ens ha de fer un miracle de fer-ho entendre, perquè l'Evangeli és difícil. I aquest cec també se'l segueix. I després hi ha l'escena meravellosa de Zaqueu. Aquell home que jo, per posar una comparació, posaria el millet. No el conec, però era un estafador. Que tothom era públic, que era un estafador. Era Zaqueu, oi? Que era un pecador públic, que havia estafat i que fatal. I llavors, doncs, ell es baixet d'estatura i diu, però jo vull veure això, i mira, m'enfilaré un arbre, quan passi jo veuré. I ell que s'enfila l'arbre, que és un sifòmori, per això aquí la gent diu que ensenya els sifòmors que es van fer a Zaqueu, s'enfila amb un arbre, però la sorpresa és que quan passa Jesús, diu, baixa de l'arbre, que avui vol venir a casa teva. I l'home, imagina't,
Ma caso non mi ha detto. Però se che un sobre a vengeri, vivo aumentando sui suoi spesi, i donne, i poveri, i tutto che da affrontare, tutto in un quattro ore di smesso. Una scena entregnata. Che gli hai morte? No. E sono voi? No, no. Gli ha seccavato il sinta? No. Perché fai tanto? Gli fate una confianza. No, ma mi fai che lo puoi trovare. Dopo che cavallo va bene, io aquest és un monestir de la quarantena, que abans us ho he assenyalat de molt lluny, i aquí, que és un mal, el psicòmor, que s'ensenya, i aquí, en aquesta mica de caseta blanca, hi ha un tronc sec molt, de l'art molt bruixo, que diuen que és el psicòmor del temps de Jesús. Llavors, dinarem a un ram, que veu que és un dinar molt interessant, i aquí veurem els forats de les coves dels escenis. Les restes de Qumran que abans, quan ho vaig anar jo, s'ensenyaven com si fos el monestir dels escenis, no. Tothom està d'acord que és una fàbrica de ceràmica que existia. Llavors, hi veurem les coves aquestes. N'hi ha 11 a tot el llarg de la Mar Morta i els llibres que s'han trobat preciosos de la Bíblia. Llavors, la Mar Morta, on hi farem un bany, hi fareu un bany, millor, per poca mandra, l'aigua salada, el cos flota, el fang de dintre del mar és el que se suquen i que fa tant bé. Llavors a la Mar Morta, mentre els que jo que no em banyaré, i recordaré vosaltres també si voleu, aprofites aquí el que diu les aigües del temple que surten pel costat de l'est, sanegen totes les altres aigües, inclús les de la Mar Morta. I això es figura del costat de Jesús a la creu, que la seva aigua guareix a neja tot el món. Per tant, això, la segona que podem tenir present és Jericó. Ai, perdoneu. És Nebó, el Mont Nebó. El Mont Nebó està recte de Jericó, per tant està una mica més amunt de la Mar Morta. I la tercera és Macarón, on va morir Joan Baptista. El Palau de Rodes ho tenia al cim. Aquí veieu la Mar Morta, molt maca la foto. Aquí el Nebó, que hi ha aquesta serp. I aquí veieu, a l'esquerra, que hi ha una mica de lluentor, que és la Mar Morta. Aquí veieu, el Nebó. I llavors, aquí, tot aquesta, ho veiem. El Macarón, on tenia Herodes empresonat a Joan Baptista, però ho veiem de la banda de Jordània. Per tant, nosaltres estarem aquí davant, a l'altra banda. Llavors, al desert farem una experiència de desert, teniu la fotografia aquí al costat, i com que ve aquest noi que us he dit que és clarinetista i toca de meravella, jo dic que ens hi tocarà una que toca preciós. I farem una contemplació. La Francina està desitjosa d'aquesta experiència del desert. Això que li donarem el protagonisme perquè ho vam fer. Llavors veurem el lloc on Jesús va ser batejat, que és l'Indavara, que és, us en recordeu aquell mal que us he posat aquell dia a la vora de Jerusalem, està baix del Jordà, el lloc del baptisme de Jesús, on ell va ser batejat, on Joan batejava. I viurem una experiència de silenci, us he dit, i llavors, aquí també hi ha, digues, aquí a l'Ajuntà, aquí veieu la foto, les instal·lacions, que Israel ja hi ha fet unes instal·lacions d'aquestes fantàstiques, suposo amb els baptistes d'Estats Units, aquí veieu un tram del Jordà que no té res per veure, i aquí el de Joan al desert, que si heu vist aquella pel·lícula que us vaig passar, us l'heu mirada, no? Oi que la vas passar, aquella pel·lícula d'aquelles dones que cantaven? Quan jo estava molt correu, hi havia un... Sí, no sé si us l'heu mirat. Sí, encara teniu el correu, mireu-vos aquesta pel·lícula. Perquè són totes dones que organitzen una manifestació de pau. I quan es fa al desert, es veu aquest monestir que us he posat aquí. Aquest quadradet d'aquí, de Sant Joan. Perquè és el monestir que toca el baptisme de Jesús, el desert... Ja està. Llavors, espero que ens ensenyin
de lluny, no, que sapiguem que abans d'entrar a Jerusalem passarem per Anató i Monsanto. Llavors, amb unes copos, que veurem la vista de Jerusalem a baix, i aquí s'hi ha de resar o cantar obligatòriament el Salm 121. Quina alegria quan em van dir els nostres peus estan al teu llindar. Mònica, felicito, eh? Amb una paciència extraordinària.